Molaria molt començar l'episodi amb un merda, me cago en Déu. No, ha sigut encara més bo, perquè haguéssim tingut de començar com merda, me cago en Déu, t'he perdut, que dius, com t'he pogut perdre? Tenia com masses pantalles, enfermetats del primer món digital, especialment les teves, masses tabs obertes i coses aquestes. De fet, mira, em fas un recordatori perquè ja no havia tancat les coses. De què parlem avui, Marc? Home, és el nostre episodi anual del mobile, cada any en fem un d'aquests. Però, digueu tot, abans, o sigui, acabes de dir que podríem haver tirat l'episodi de l'any passat i no ho hem fet, però podríem haver-ho fet i la gent no se n'adonaria. O sigui, tu te l'has escoltat i és evergreen, no? O sigui... Asterisc a la situació. És a dir, com que parlàvem del mobile i no dona per fer gaire recerca, la meva recerca ha sigut escoltar els altres 2 episodis que vam gravar del mobile. Molt diligents, cadascun d'ells al febrer. És interessant escoltar-los perquè, a part de que veus com canvia la morfologia del mobile, també veus com canvia la nostra morfologia. T'he de dir que ens hem deixat anar molt. Els primers episodis són molt seriosos, rigorosos i fem poques bromes. Això se'ns està anant de mare. Això és un tema del qual el podem tractar més tard, perquè veus com una mica l'evolució. Però, de la mateixa manera que et diré que el primer no és gaire evergreen, perquè hi ha molt viatge del Covid, llavors, clar, parlem molt del Covid. Parlem de que sí el networking amb les mascaretes... Inclús tu dius com que és de les primeres trobades que fas així com fora amb la gent. Clar, i dius, tu és sorpresa, ara ja això, vull dir, a veure, és com, no ho sé, vull dir, recordar quan encara hi havia lamparetes d'oli d'aquelles i no teníem llum, saps? Ningú se'n recorda d'això ja. Llavors, el segon sí que està molt més evergreen. El segon és una passada. Si haguéssim directament... És que jo era fan de fer això, com a experiment per l'audiència, a veure si algú s'hagués queixat. I no és per un tema de no treballar, a mi m'agrada això. Jo això ho faig encantat de la vida i saps que aquí obrir el micro un cop a la setmana és la meva ocupació preferida de tot el que faig, crec, en tota la setmana. Mira quina vida més trista tinc. Però fixa't que si ho haguéssim fet, crec que poca gent se n'hagués adonat, perquè és que no... Mira, només hi havia una referència a Clubhouse que hagués pogut sonar com una mica així d'antes. Però la resta, nen, anava directe, perquè parlàvem de tot el que passaria en aquesta setmana. O sigui, un increment de la densitat de cotxes negres, un increment de la densitat de droga, prostitució, discoteques, festes, gent oriental... Tot aquest els cobríem. O sigui, tots els xecs que ara farem, ja està, ja els havíem fet. O sigui, jo crec que igual haguéssim pogut ficar mig episodi de la setmana passada. Però, malgrat això, no ho hem fet. Era l'episodi que comentaves, el tio aquell que vas conèixer, que era el venedor de dildos, o no? No, aquest era el primer. El primer, vale. Sí, vale. El dildos al mobile era el primer. Veig que t'agrada fer experiments socials. Marc, saps a qui més li agradaven els experiments socials? Dispara. Els nazis. Vale, dit això... No. Jo crec que hauria quedat molt bé fer aquest experiment, perquè és que és veritat, si no fos per de Clubhouse, en realitat el mobile és una d'aquelles coses que si no et poses a comentar exactament els articles i la tecnologia que s'hi presenta de manera específica, fa 10 anys que es presenten exactament les mateixes coses, no? Vull dir, cotxes intel·ligents, cases intel·ligents, millors telèfons, ulleres, no sé què, no sé quant. Si tu no entres a dir els models precisos, és molt fàcil que puguis fer una palla mental d'una hora i mitja sense dir absolutament res i que el puguis replicar i dius, vinga, va, l'any que ve tiro el mateix episodi i el torno a posar. L'única excepció sent que cada any hi ha o cada X edicions del mobile s'avança una edició fa molts anys el 4G, després va ser el 5G i es parla del 6G, no? Doncs aquest tipus de coses, no? I d'aquí 2 o 3 episodis del mobile serà el 7G i el 7,5G i el 8G i tot això, no? Però és veritat que més o menys sempre és no, aquest telèfon, no? I quan es va treure els telèfons aquells que eren plegables, però que eren smartphones, la pantalla era plegable, no? Ara, a l'ICE, també fa unes setmanes que hi vam anar com a empresa, i vam veure que sí, les pantalles transparents, que era com la gran invenció, per tant, segurament flipades d'aquestes n'hi haurà moltíssimes al mobile. A mi em fa gràcia comentar-ho perquè és pre-mobile canvien molt les dinàmiques d'empresa,
És a dir, hi ha tota aquella gent amb la que havies de reunir-te l'any passat o fa molt temps que no has vist i no sé què, ja acabes donant-te cita amb ell o ella al mobile. Ens veiem al mobile. Ja tothom va amb la predisposició d'anar al mobile. Jo el que comentava, que jo faig molt la serendípia aquesta, segurament ho comentava en episodis anteriors, de dir, jo vaig allà, no tinc una agenda gaire fixa, sí que tinc algunes reunions ja preagendades, però deixo molts espais de serendípia, perquè em trobo amb la gent que vas creuant pels passadissos i amb això anem omplint el dia i realment molta gent que, ostres, inclús hi passes al WhatsApp i dius, he pensat en tal persona, no? I dic, hòstia, el Miguel Valls, vinga, vaig a passar un WhatsApp i ens veiem sempre pel mobile, i ja està, i xerrem, fem un cafè al mobile, estem 10 minuts pedant la xerrada, si hi ha alguna cosa més interessant que puguem fer conjuntament o alguna cosa, doncs potser allarguem a mitja hora, però si no, doncs en 10 minuts, pam, ja has fet el check i vinga, i fins l'any que ve, saps? I això passa molt. I també hi ha l'altra dinàmica de la gent que no vols veure pre-mobile, el mes abans, ja és com estic molt enfeinat, tinc molts projectes entre mans, ja ens veiem post-mobile. O sigui, en el meu cas, tinc l'organització d'esdeveniments, perquè nosaltres en fem 2 durant el mobile, però a part, d'aquí un mes, és a dir, això sortirà... Bueno, no, d'aquí un parell de setmanes, quan hagi sortit aquest episodi, complim 10 anys d'empresa, val? I aleshores tenim la celebració dels 10 anys d'empresa, 10 anys de Startup Grind, amb la qual per mi jo he posat aquell modo de default no a totes les coses que em proposen, dir no puc parlar de qualsevol cosa que no siguin les meves mogudes fins a segona meitat de març, val? I això és bastant curiós, no? És com per algunes coses anem a parlar sí, però ràpid, que sigui molt espontani i aquest quiqui ràpid en el mobile de 5 minuts i apa, saps? I si t'he vist no m'acuerdo, o el de, no, és que no et vull veure i si hem de parlar, doncs ja parlarem d'aquí un mes al mobile, que el fa servir com a excusa. O sigui, pot ser excusa per quedar i excusa per no quedar. És molt curiós. Vale? Jo, si vols, i mira, perquè vegis que aquesta idea de posar inclús el mateix títol i, entre cometes, remasteritzat, perquè, evidentment, li hagués millorat l'àudio, perquè els àudios ara estan millor, perquè hem millorat el procés de fabricació dels àudios. Però jo, ara, t'obro un petit espai de recordatori de totes les coses que parlem en aquests 2 episodis perquè la gent ja es salti els tòpics i puguem entrar a la part interessant. Vinga. Atenció, Dispara. Que hi ha coses que a mi m'han fet mal. Jo, personalment, menciono en el primer episodi 3 vegades la paraula valor i la paraula sinergia. Duríssim, Hòstia, que venim d'on venim, Marc. Ja començo així. Tirant-me a mi mateix tota la maldat. I això m'ha fet que vaig pensar, mira, Marc, si algú bo té foc a terra és que l'Àlex t'està educant, macho. O sigui, és a dir, el nivell de bullshit del podcast, a diferència dels altres podcasts, no s'incrementa a mesura que passen els episodis. En el nostre cas, anem eliminant capes de la ceba del bullshit i estem quedant ja només amb el que és la part més, amb el cor de la ceba, no? Li hem tret totes les capes i ens quedarem en no res. Exacte. Si vam començar amb bullshit, tio, hauria de fer aquest exercici d'escoltar els primers episodis, tio. Mira que això ho vaig fer amb Safreig, vaig escoltar 2 vegades el collons de podcast sencer, saps? Vull dir, jo els podcasts que sóc molt fan, me'ls escolto diverses vegades perquè la segona vegada és com que la saboreixes més, de dir, ostres, sí, aquest episodi, espera, a veure, vaig a concentrar-me més. No? El primer ho fas com més de passada i la segona vegada ho fas molt més. Hi ha un podcast que es diu Building Infinite Red, que és d'una consultora de React Native d'Estats Units, els que són molt amics, que ells, bueno, a part de que són molt còmics, tots els fundadors, són 3 o 4, i fan molts episodis parlant, avui parlarem de contractes, avui parlarem de ventes, avui de tecnologia, avui de management, avui de reunions o de síncron, el que sigui, no? I la veritat és que eren molt bons i va haver un cop que crec que me l'he escoltat 3 cops, saps? Vull dir, són 2 temporades, diria, i la segona temporada, o sigui, la segona vegada, recordo dir, ostres, aquest episodi, aquest era el bo, m'he de posar, i en comptes d'escoltar-lo fent una altra cosa, m'asseia a escoltar-lo, saps? Vull dir que és una cosa que generalment no faig amb els podcasts. Doncs recomano aquest perquè ha evolucionat. En el que va dels seus 2 anys ja ha passat de ser molt formal a molt informal, desordenat, però crec que igual més divertit. Què més tens? Temes que toquem en els 2 de manera intensa. Ens caguem en les conferències dins de l'espai firal, com una cambra de tortura espacial dintre
del recinte, en el qual hi ha moltes cadiretes de plàstic, de l'IKEA, i no entenem per què la gent se senta 30 minuts a escoltar la xapa d'un senyor que han convidat allà. Després, tu em preguntes moltes vegades si vaig perquè m'interessen els cotxes, i jo et pregunto, hi ha cotxes al Mobile? I llavors tu em dius que sí, i sembla que igual hauria d'anar-hi, i enterarem una mica. Després, el 4 Years From Now té, diguem, l'honor de que és una de les 3 a les que tu vas, juntament amb el Web Summit i l'Startup Grind. És així o no? És així, però deixarà de ser-ho, ¿vale? Bueno, ja ha deixat de ser-ho, perquè el Web Summit no hi ha tornat postpandèmia. La intenció seria tornar-hi, però per temes de calendari, doncs mira, se m'ha juntat amb històries i no hi he pogut tornar. I malgrat les polèmiques que han tingut, doncs no sé, crec que segueix sent com la conferència per anar. Però és veritat que l'any passat em sembla que vaig dir, en comptes d'anar a Web Summit tenia Slash, val? Perquè tenia ganes de veure Finlàndia, que tothom parla molt bé, i al final ni una cosa ni l'altra. No sé ja si tornaré a Web Summit, m'agradaria, cada cop que he anat més o menys he tret algun client per l'empresa, amb la qual bé, és una bonica ocasió per visitar Lisboa i fer una miqueta les coses que ens fa ràbia que facin els visitants del Mobile aquí a Barcelona, saps? Vull dir, bàsicament anar amb taxi tot arreu, emborratxar-te i, maltractar la ciutat, però no sé, més enllà d'això crec que és una molt bona conferència, i la Startup Grind doncs sí, segueixo anant perquè al final formo part d'això i molt hauríem de canviar les coses perquè hi deixés d'anar cada any. Vale, doncs jo crec que ara és el moment de, després d'haver repassat 2 dels anteriors episodis, anem a fer un Mobile diferent i anem a girar-lo i el anem a veure des del backstage, perquè és el moment en el que jo li pregunto a l'Àlex, Àlex, tu que ets un organitzador de conferències, per què és tan car el Mobile? El Mobile és molt car per la gent que el paga, val? Hi ha 2 motius. Un és estar orientat a gran empresa que, si t'hi fixes, inicialment, avui en dia, perquè ara no hauríem d'incórrer en el viatge de veure que, clar, el Mobile es fa amb el 4 Years From Now i, per tant, és la intersecció entre conferència de startups i... No, el Mobile original, ¿vale? El que només anaven a expositar, doncs, HTC, Nokia, Samsung i totes aquestes empreses grans que al final que fan ho passen tot per empresa, ¿vale? Aleshores no importa, tu el que fas allà és anar a fer la teva exposició, has de fer el numeret, envies els teus minions i els directius també els envies cap a Barcelona, però no fan, com a molt, fan una volteta d'honor per la conferència, però en realitat es passen el dia als lobbies dels hotels i als prostíbuls de la ciutat, i ja està, fent els negocis, però no, diguem, no trepitgen gaire la conferència. Aleshores, clar, tot això ho passen per empresa, i si la conferència, en comptes de 2.000 euros, en costa de 3.000 aquest any, els és absolutament igual, no? Perquè és com el budget, sí o sí s'hi ha d'anar, no anar-hi, diguem, et fa mal a la marca, val? Ja té tal reputació que no presentar-t'hi com a empresa fa mal a la marca, val? Això per un cantó, per les empreses que ho paguen. Per l'altre és per la gent que no té connexions, val? És a dir, tota conferència, o tot organitzador de conferència sap que els amics, la gent que ja ha comprat ve de l'any passat, no sé, saps? Vull dir que tens una sèrie de compromisos, els patrocinis, els partners, la gent que et fa la difusió i tal, doncs saps que un percentatge molt elevat de la gent entrarà pagant una entrada molt reduïda. I, diguem, el que paga l'entrada al 100% és la persona que la compra per primera vegada. Per què? Perquè és que tu ho sabràs, si hi ha alguna conferència que hagis anat, o d'algun, si has anat a veure un partit del Barça, has anat al cine, no sé què, després ja entres a la seva mailing list i et diran compra ja les entrades per l'any que ve, estan al 50% de descompte. Pues, per començar ja les pots comprar al 50% de descompte, i ja no et valen 3.000 euros, et valen 1.500. I amb això ja és un gran... Ja has pagat la novetada de fer-ho, doncs haver sigut novell un any, el següent any, hòstia, mira, saps que bo que aquest any ja em dona el descompte, sí, perquè ja vas fer el primo l'any passat, val? Però després és això, cada empresa que fa promoció del Mobile, doncs els hi donen codis gratuïts i els hi donen codis descomptats. Cada empresa que fa partnership, tal cosa. Les empreses que fan exposició, doncs també, saps? Vull dir, els compromisos polítics, els speakers, cada speaker rep no sé quantes, ponents, perdó, per no abusar dels anglicismes, reben, doncs, jo què sé, aquí tens 3, 5, 10 entrades, segons la importància del ponent, perquè puguis portar el teu equip, saps? I a sobre aquí tens un enllaç perquè el publicitis a les xarxes socials, o si tens una newsletter, amb un codi específic per tu, per saber quanta gent ens pots portar, tenen un descompte per la teva comunitat, etc etc. Per tant, per això val tan cara la conferència, perquè és que
En realitat, el que paga el full price és el que, o sigui, el preu complet és el que està anant per primera vegada. Això no és específic del mobile, però l'altre dia estava llegint el relat d'una persona que havia assistit a la conferència a Davos. Llavors, tu resulta que a Davos, quan hi vas, has de pagar un tiquet d'entrada que es dona a la fundació, em sembla que es diu World Economic Foundation o alguna cosa així, ara no recordo exactament com es diu. Però el tio explicava, entre moltes altres coses, posaré l'article a les notes perquè és molt recomanable, com els 3 nivells d'accés que hi ha a la conferència. Ell explicava com que els que paguen em sembla que són 30.000 o 25.000 euros d'aquest tiquet, d'aquesta entrada, tu això et dona per accedir a el que seria el recinte final. Però que en realitat hi havia 2 nivells més d'accés i és que es veu que els carrers de Davos en aquella setmana, els bars es convertien en els outlets de les companyies, no? És a dir, doncs, per exemple, jo què sé, el bar Quimet a la setmana de Davos es converteix en l'Accenture Experience. Doncs allà reben els clients i fan aquestes merdes. I després hi ha com el tier especial, que és el de que hi ha reunions que no estan a l'agenda, que passen doncs, a hotels i llocs així, i és on hi ha allò que vam comentar l'altre dia, és el New World Order, es reuneixen allà, no es reuneix en el mobile, com si diguéssim. O sigui, el poble és l'exposició, perquè ho entengui bé. O sigui, el poble és l'exposició. Sí, això és curiós, no ho sabia jo tampoc. Val. Bueno, no exactament, no. O sigui, l'exposició és el centre de convencions. Saps allà on va parlar el Milei? Sí. No, exacte, quan vull dir l'exposició em refereixo, sí, a la part d'expositors. Vull dir, o no, o és com els stands dels sponsors. Anem a fer un exemple aterrat a Barcelona. El mobile és lo bàsic. Quan vas al recinte firal de Gran Via 2, allò és el que et paga l'entrada. I allà doncs, hi ha les conferències del CEO de no sé què, seria el comparatiu del Milei, que fa la seva xerradeta i la que surt a la tele. Vale, fins aquí bé. Llavors, després, és com si Calvo T el regentés per dir alguna cosa, D'entre tots els bars. El regentés Samsung i allà, doncs, escolta, és on Samsung fa les seves reunions i allà et pot reunir directament amb els executius més importants de Samsung que, evidentment, no van al recinte final, no? Llavors, doncs, allà és on es fan les festes i la gent et convida. I després, el tercer layer és el de Google agafa i lloga tota la planta 22 de l'Hotel Mandarín i en allà, que no està, allò evidentment no és accessible, és super invite only, en allà tu vas només en el cas que tinguis un business molt concret. I en allà és on està el New World Order. Allà són els que reuneixen els que maneguen les fortunes i el destí del món. Això passa aquí també? El més similar, o sigui, tota conferència té els esdeveniments satelitals, val? O sigui, no sé si... No et sabria dir si hi ha locals que hagin estat llogats per tot el dia per empreses, val? Això no t'ho sabria dir. Sí que és veritat que la part que a mi em sol interessar més de totes les conferències són els esdeveniments d'afterwork, no? Perquè, bueno, diguem que allà s'ajunta la gent d'una manera més casual, menys transaccional i no va amb l'agenda ja tan marcada, saps? Tenen les barreres molt més baixades i no sé, s'obre més a conversar de qualsevol tipus de cosa, no? O sigui, la gent és bastant més humana, no va amb el pito al cul i segurament doncs, ja porten unes quantes cerveses, és més fàcil poder fer relacions interpersonals. Aleshores, l'equivalent seria doncs, que cada any doncs, a l'esdeveniment de Guaire, que es fa el dimarts, es fa a tal lloc. A l'hotel Casa Fuster es fa l'esdeveniment de tal altre. Els de Barcelona Tech City el fan a no sé quin lloc. Saps? Vull dir, tu ja saps que cada any religiosament hi ha un esdeveniment de 3 o 4 o 5 o 10, 12, 15 marques que fan el seu esdeveniment, sempre el fan al mateix lloc i és bastant concorregut, no? I hi ha la guia dels esdeveniments que publiquen els companys de Barcín, no? Cada any, no? La guia dels esdeveniments del mobile. I el mateix passa a Web Summit, vull dir, me'n recordo. Sí o sí, una de les coses que no em perdia mai era la festa de SendGrid, perquè agafaven a l'hotel, hòstia, no me'n recordo, un hotel que era un 360 molt xulo, allà, em sembla que estava a Barrio Alto de Lisboa, i era molt icònic. Per mi era un dels llocs més xulos o no sé si era hotel o era restaurant, però ja et dic que era un bar així, com la cúpula de l'hotel Esperia Tower, bàsicament, que és on té unes vistes 360 de la ciutat, doncs això. Doncs aquesta festa era molt mítica, no? Després n'hi havia altres, però aquest seria l'equivalent. No sé si dona com per tant... O sigui, potser si la conferència estés a un lloc més cèntric,
es podria fer. Val? Si la conferència, per dir alguna cosa, es fes a Plaça Catalunya, tindria molt sentit que agafés l'empresa i digués, val, doncs jo llogo l'FNAC i faig tal cosa allà. Agafo el Movistar World Center, no me'n recordo com es deia, Mobile World Center, a l'espai de Movistar, un típic aquell de Portal de l'Àngel, i allà serà la seu de tal empresa. I el coworking d'Utopicus d'Urquinaona, doncs el té llogat, jo què sé, saps? Accenture, i jo crec que això tindria el seu sentit, però no ho sé, tio. Vull dir, crec que és molt bona idea, en realitat. Clar, però la diferència és que Davos és una mica, a nivell de dimensions, és gran com el Poble Sec. Llavors tu veus els carrers, és com si agafen el carrer Parlament i canvien els cartells dels restaurants. És a dir, els hi treuen el cartell i els decoren com la pròpia empresa. Llavors la pròpia empresa esdevé com el local. I llavors tu vas allà i llavors pues, allò és l'Accenture Business Center, on tenen com el camp base. Sembla molt Simpsons, això. No sé per què m'està venint a la imatge molt d'un episodi dels Simpsons. Doncs pues mira, igual sí, Llavors, Àlex, tu que has rodat en aquest món dels events, qui fa les festes guapes aquí a Barcelona? Sap això o no? A veure, és complicat. Defineix guapes, o sigui, espectaculars no n'hi ha cap, val? No m'atreviria a dir hi ha una empresa que diguis, buah, és que aquesta és la millor perquè és la més espectacular. No, tampoc estic molt interessat en anar a un esdeveniment que sigui només festa i ja està. O sigui, per mi ha de ser esdeveniments de networking amb un cert grau d'interès. És a dir, no sé, nosaltres n'organitzem algun, ja, si vols en parlo d'això, però dir, té molt sentit anar a la festa de Guaire si tu tens interessos en les seves participades, si estàs ficat al món de les telecomunicacions i si portes molt bé amb Guaire, doncs aniràs a la festa de Guaire. M'han convidat a un esdeveniment que és per Business Angels. Bueno, doncs, fantàstic, m'ho miraré i potser hi vaig. Hi ha la festa exclusiva de la gent propera a la comunitat de 4 Years From Now, que aquest també és un esdeveniment molt més exclusiu, aquest any celebren els 10 anys, per tant, doncs, aquest em sembla que et tocarà anar-hi. Diguem, però, per exemple, jo que sé, el dilluns, tot i que he rebut invitacions a coses, em sembla el dilluns no aniré a cap, perquè tindré molta feina. El dimarts nosaltres organitzem el Corporate Innovation Summit i és una aliada bastant grossa. Però aquell dia, si no fes això, aniria a la de Guaire, probablement, perquè tinc bona relació amb la gent de Guaire i, saps que sempre hi ha un bon mix de qualitat de gent, no massa snob, no massa elitista, però tampoc massa baix nivell, no? O sigui que hi ha gent amb empreses interessants i els mentors i els inversors de Guaire i directius de Telefònica i tal, que malgrat ser IBEX, hi ha gent que em cau bé allà, no? Què més? El dimecres hi ha la festa aquesta exclusiva del 4 Years From Now, si no recordo malament, ho dic de memòria, estàs agafant una miqueta amb els pixats al ventre, podria ser que fos dijous, val? Però a part d'això no crec que faci molt més. Hi ha moltes més coses, hi ha la gent d'Àtico, que sempre fan festes ben parides, cada coworking fa el seu, cada comunitat també, i segur que més o menys qualsevol empresa que tingui un mínim de budget fa la seva festa perquè intenten fer-ho. El dilluns, ara aquí penso, hi ha l'esdeveniment de Factoria o ITNIC amb Atomico i Microsoft, per exemple. Saps? Té molt bona pinta, la veritat, però, hòstia, vull dir, jo és que tindré molta feina per l'organització de l'esdeveniment del dimarts, el dia abans, bàsicament és quan venem el 70% de les entrades. I segurament hi ha canvis de ponents i tot això, que això passa molt als esdeveniments del mobile. Però fa bona pinta, realment hi ha coses interessants, sempre hi ha aquell ponent que s'ha unit a l'última hora i no ha entrat en el mobile, però, hòstia, és un superestrella, jo què sé, per dir alguna cosa, vull dir, avui m'han trucat i m'han dit, tio, aquell, fa molts anys vam organitzar una conferència de Startup Grind i vaig tenir com a ponent estrella un dels fundadors de Shazam, val? I avui m'han trucat, m'han dit, mira, tio, que al Diraj li encantaria venir al mobile, però no té un slot com a ponent i tal, mira a veure si el podríeu col·locar por ahí, i aleshores vindria i tal. I dic, jo ho miro, saps? Però és complicat, no parles al mobile així com així, saps? Segur que a última hora tenen cancel·lacions, que això passa moltíssim, no? Però joder, ja el fico jo al meu esdeveniment, no? Però és gent que o bé vindria si estiguessin convidats a parlar, o venen igualment, simplement perquè mira, tinc aquella setmana, sé que molts dels contactes amb els que vull parlar estaran allà, com faig jo, no? Vaig al Web Summit, però jo no he fundat Shazam. Però és igual, saps? Si ho fa aquesta gent, ho hem de fer tu i jo, també. Mira, avui que
l'episodi em dona per entrevistar-te i extreure't tota aquesta informació secreta que tens sobre conferències. De gratis, eh? Sí, sobre de gratis, tu, és que... Fixa't, eh? Tu recordes què és el millor que has tret mai d'una conferència o no? Home. Sí. Hòstia, que faré una miqueta de trampa, ¿vale? Faré una resposta trampa i una que no. Una resposta trampa és que la primera conferència que vaig anar de Startup Grind vaig conèixer la gent i em van donar el chapter de Barcelona, però és veritat que jo ja havia començat el procés abans i no ho sé si estava adjudicat quan va començar la conferència. És a dir, jo estava allà, igual els hi vaig escriure per fer el chapter de Startup Grind de Barcelona, perquè anant a comprar les entrades per anar-hi vaig veure que hi havia un open call perquè buscaven gent per expandir-se a Europa i vaig dir, cony, jo porto a Barcelona i van fer les trucades, van fer el procés i tot això. I jo diria que el procés ja havia acabat i ja m'ho havien adjudicat i tot i que vaig anar com a assistent a la conferència, no part de Startup Grind, perquè encara, diguem, no se m'havia activat, perquè no havia fet cap esdeveniment, jo diria que és això, aquesta és la resposta fent trampa. Si no, segur que és treure'n clients, vull dir... Això és anar al casino amb 18 anys i treure el jackpot el primer dia. Amb raó has seguit anant. Hi ha un altre... no, exacte, sí. A veure, no és que cada conferència que vagi tregui clients, però sí que és veritat que faig reunions molt dirigides i tinc un alt ràtio. Vull dir, de les tres vegades que he anat a Web Summit, 2 he tret clients. De les conferències de Startup Grind, no és que els tregui la conferència, sinó la setmana abans o després vaig també per negocis i ja que estic a San Francisco, doncs acabo traient clients allà. Què més? El mobile no em consta, o sigui, el 4 Years From Now no em consta que hagi tret clients d'allà. Aquí faig més les relacions aquestes de gent que potencialment vull entrevistar per fer de ponent als meus esdeveniments de Startup Grind o al podcast de Mars Based o... No ho sé, no és tan... Mira, una altra cosa, tio. El 4 Years From Now del 2015, diria que va ser, vaig conèixer el Ferran Martínez, tio, que ara és un dels meus millors amics, i, joder, una persona que jo l'havia vist jugar al Barça, saps? I ara, doncs, bueno, tenim una relació personal molt maca, he invertit en una empresa seva, per exemple, hem estat socis a Startup Grind quan el vam obrir a Andorra, vull dir que fem moltes coses plegats, som molt amics, i mira, això sí que podria dir que perquè me'l van presentar allà, al 4 Years From Now del 2015. Podríem dir que sí, és de les coses més especials que tenen mai. Clar, perquè a més menciones molt el tema de la serendípia. Sí, però aquesta ja estava agendada. Era com, jo tenia un amic que me l'havia de presentar i va dir, te'l presento en el mobile, no és que me'l trobés per allà. Però, bueno. Clar, però això és el que et anava a dir. La serendípia aquesta es veu quan no està organitzada, com que tu vas allà com un soldado raso i vas passant booth per booth dient «Ei, soc Startup Grind, vols serveis de desenvolupament de software o no?» Això és porta freda dura, eh? Això és porta freda. No, això no ho faig. Bueno, això ho feia molt al principi. Això, per exemple, sí que ho havia fet per tema de buscar sponsorships del pal. Sé que estàs sponsoritzant aquesta conferència, jo també en faig. Parlem, saps? I sí, aquí sí que he tret coses. Però clar, com que ara ja no fem la conferència, ja no trec tantes coses. Això sí que ho he arribat a fer, però no és el meu fort i no m'agrada el tema de la porta freda. No, jo el meu més és el de estàs por ahí, vas caminar... O sigui, jo treballo des d'allà, o sigui, m'instal·lo una setmana en alguna zona, saps? Vull dir, quan trobo la zona de... Hòstia, aquest any on em ficaré, no? Ara, generalment, ja des de fa uns anys estic a la zona d'inversors, em foto a treballar cap allà, i quan tinc una estona dic, vinga, vaig a donar una volta. O ja vas a fer una reunió amb algú, no? Hòstia, Marc, quedem tu i jo a l'estand de Deloitte que tenen bon cafè, saps? Tenen molt mal gust pel desenvolupament, però tenen molt bon cafè. Quedem allà i anant o tornant del booth de Deloitte et topes amb 3 o 4 persones que dius et passo un WhatsApp, vaig a una reunió, et passo un WhatsApp i quedem després. Ja està. O sigui, fent això ja omples l'agenda del dia, saps? Bàsicament, per mi, la serendípia és aquesta, o, bueno, jo què sé, també tenim els esdeveniments, la gent que t'escriu, et diu, estàs al mobile, doncs quedem, no? O sigui, el WhatsApp, diguem que va en flames aquella setmana. Tu què és el que més has tret del... Tu no has anat mai, has anat un cop, em sembla, no? El mobile i el 4 Years From Now. No, de fet,
contrari a tot el que la teoria pot aparentar, jo vaig estar totes les primeres edicions fins abans de la pandèmia, perquè al principi, si escolteu els anteriors episodis, entrem en més detall cadascú on havia anat, i entenc que no te'n recordis, Àlex, perquè jo tampoc recordava el que havies dit tu, però sí que el primer any hi vaig anar amb la meva primera companyia, com a companyia convidada, Sí. que llavors el 4 Years From Now estava annexat en el mobile, no hi havia 4 Years From Now, i des que va haver-hi 4 Years From Now, sí, hi vaig anar-hi cada any amb Ironhack, però a més un tema de... ens anava superbé, perquè es pagava molt ràpid, perquè el que costava el booth, només que convencessis a un o dos estudiants, ho tenies fet, i clar, allà tenies la teva carn de cultiu per vendre cursos. Era un no-brainer anar el 4 Years From Now. Del millor que n'ha sortit, sens dubte, la relació amb l'índio de Mystery Vibe dels dildos. És el més divertit que m'ha passat mai, sense més. Tio, l'hauríem d'entrevistar, aquest home, algun dia, saps? Potser no foc a terra, però l'hauríem d'entrevistar. Aquest home te'l tindria que portar de ponent de Startup Grind. Et revolucionaria a la vena, t'ho dic. Sí, exacte. El que hauríem d'aconseguir, no sé com ho aconseguirem això, és fer una esmorzar de forquilla dintre del 4 Years From Now, tio. Tu creus que això és possible? Tu creus que la gent de Maller o de Parlem s'aventuraran a... O sigui, sóc jo o em donen a jugar el menjar que hi ha allà és deplorable? Perquè has mencionat el cafè, i jo pensava, tenen bon cafè. Tots els cafès allà, jo penso en el cafè de fira o el menjar de fira, i em venen més aviat ganes de no anar a la fira. No, a veure, el cafè generalment, el cafè és dolent, però és veritat que des de fa uns anys em sembla que, ara diré una tonteria, però tiraré de la meva memòria completament erràtica, però diria que l'any passat la gent de Deloitte va portar a Incapto Coffee i fa 2 anys a la gent de Cira. Val? O sigui que els contracten i diuen, al meu estant estaràs tu, vale? O al revés, o potser no era així, val? Cira segur, perquè sé que varia gent de Deloitte està invertida en Cira Coffee. Incapto no ho tinc tan clar, o Incapto potser estava al costat i això es competien, però sé que, llavors, clar, era bon cafè, saps? I realment allà es feien moltes reunions, quedem a Incapto, quedem a Deloitte, perquè és on està el bon cafè. És una bona manera, és el que sempre dic, tio, si no tens coses a oferir o realment no tens una oferta molt diferencial, vés a buscar una altra cosa que no sigui el teu, que la gent vulgui a les conferències, que és menjar, merch o cafè, bàsicament, saps? Vull dir, o una zona per treballar, o sigui, coses que et facilitin la vida com a assistent a conferències. Si tu estàs allà 8-10 hores patejant i necessites un lloc per carregar el mòbil, per carregar el portàtil, per seure una estona, per fer un cafè, per hidratar-te, per menjar, etc. Les cues de menjar són generalment llarguíssimes en els food trucks. El millor és menjar fora d'hores i així doncs, ho fas bé, però clar, que pràcticament hi ha sessions tota l'estona, potser sigui un peron a l'hora de dinar i tal, doncs la gent entre la 1 i les 3 és impossible menjar. O sigui, consell, aneu a dinar a l'hora de les gallines, val? Fots un bon brunch, fots uns macarrons pesto a les 12 i dures tot el dia, saps? Vull dir, fots un bon esmorzar i i tires. Perquè és que si no és impossible menjar. I el mateix amb el tema de l'aigua i tot això. Sí, el cafè i el menjar generalment és deplorable, però et diria que a mi m'agrada bastant el tema. No és el millor menjar del món, però ha millorat molt el menjar de les conferències d'ençà que hi ha food trucks i que s'ho curren una miqueta més, perquè s'havia d'acabar amb el tema aquest de menjar, no sé, et causava 3 tipus de càncer diferents, tio, el menjar que et foties a les conferències. Ara hi ha coses una miqueta més elaborades. O sigui, no tenim esmorzar de forquilla, però tenim un concepte més treballat. Home, jo crec que hi ha negoci portant un esmorzar de forquilla al mobile. Sens dubte, alguna cosa bona faries, estic segur. Exacte. Una altra cosa que igual, mira, com que ho hem comentat abans, però no ha donat temps de dir-ho, i si vols amb això podríem tancar aquest episodi, que era el tema dels ponents, val? O sigui, la quantitat de bullshit que hi ha en els ponents de les conferències és molt heavy, perquè, hòstia, jo ho he vist, i sé la part còmoda, i jo penso que els nostres esdeveniments van bé, malgrat que jo sóc una persona completament legal, val? Perquè hi ha gent que, des de praxis completament deplorables, que són la de no tinc confirmats els ponents, però jo ja els poso a la web com si ho estiguessin, és que pensava que ja estaves confirmat i tal, i això m'ajuda a vendre entrades, que això no ho he fet mai, però sé que és un estàndard d'indústria bastant clar, saps? Bueno, jo ja poso alguns, els que jo estic parlant, com que estan pendents d'aprovació, el que sigui, jo ja el poso, val? Aquesta és una, vale? Després l'altra, que és la de
el ponent aquest et cancela i no el treus de la pàgina web. Per què? Perquè, hòstia, és que té molt nivell i, bueno, ens aniria bé. Si no diu res, jo no el trec, saps? Després veus que la seva sessió doncs, ha estat cancel·lada a última hora i, de fet, hi ha com una mena d'enteniment, o sigui, llei no escrita, que és que si un ponent et cancela, la seva ponència, ja no parlo dels que no t'havien confirmat, una persona que sí que t'ha confirmat, té un slot a l'agenda, diguem, apareix a l'agenda, printes tots penses tots els materials, poses a la web, tal, i el dia abans et diu, mira, que no vinc, saps? O la setmana abans et diu, mira, que no vinc, per tal cosa. No el treus, no passa res. Si tothom et diu, no treguis, ajudarà bé, ja trobes un substitut i tal, però genera més frustració generar el substitut, gestionar el substitut aquest, o la substituta, que la gent et dirà, hòstia, no, doncs ara ja han baixat el nivell d'aquesta xerrada, ja no hi vaig, que a última hora que s'ho trobin ja allà, saps? Perquè ja tens la persona dins, ja ha anat al teu stand, ja diguem que ja comprat l'entrada, ha fet tot, i s'ho troba allà, ostres, mira, que cansat a última hora, seria una cosa urgent, li genera frustració, però bueno, ja que estic, doncs mira, ja que he vingut fins aquí, doncs miro la persona que em posa, doncs, mira, m'anava bé perquè justament a la mateixa hora parlava aquesta altra persona i me'n vaig a veure l'altra, val? O sigui, realment, les cancel·lacions molts cops són inclús beneficioses, val? Però ostres, hi ha molt de fum també en aquest tema, O sigui, el tema de les cancel·lacions, els ponents i tot això, podríem omplir un llibre de les coses que es poden fer. Després la gent que no se't presenta, que a última hora et diu que no, vull dir, o que et vol canviar que et diu, jo havia de parlar a les 5, no, és que tinc el vol a les 5:30, no podré, saps? Hauria de parlar a les 3, dius, no, a veure, des del principi que ha estat les 5, saps? Que t'intenten canviar ells, en comptes, no podria parlar el dijous en comptes del dimecres, que m'aniria molt millor, saps? Bueno, a veure, havíem quedat amb una cosa. És tot un tema, el tema dels ponents també se'n podria parlar força. Un tema que és un meló que no obrirem aquí avui, però el tema de les quotes, diversitat i inclusivitat, hòstia, també això dona per molta literatura, val? Déu-n'hi-do. Tenim molts temes, però no crec que doni com per parlar-ho tot avui. Això sí que és interessant, vist des de darrere. Les pressions per aparèixer com a ponents a una conferència, en quina direcció es mouen? És a dir, és més interessant per un ponent aparèixer on the top of el croma del Panini amb tots els cromos amb les cares de la gent? O és més interessant pel mobile tenir certs individus penjats allà dalt? Per qui és mútuament més beneficiosa aquesta relació? No t'ho sabria dir. A veure... no tens resposta aquí, Aquí t'he enganxat, El mobile ja té molta marca. Jo crec que té més a veure amb quin tipus de conferència estàs parlant. És a dir, les conferències novells han de tirar molt de tenir aquests ponents, val? Al mobile la gent hi anirà, els és igual qui vagi, bàsicament. No compra la gent l'entrada en base als ponents. M'atreviria a dir que el 4 Years From Now ja tampoc, val? De tots els anys que mires, diguem, l'alineació dels ponents el mobile és que ni m'ho miro, però del 4 Years From Now jo diria que només recordo un any que vaig dir, hòstia, aquest any justeja, val? Però la resta és molt potent, val? Però com a persona de Barcelona hi vaig sí o sí. També et diré que del 4 Years From Now no he pagat mai l'entrada. O sigui, segurament podria arribar a pagar-la, perquè té sentit a nivell de conferència, està bé, però o sigui, no pagaria 3.000 euros pel mobile perquè jo allà no hi tinc negoci. Però pel 4 Years From Now, doncs una entrada, per dir alguna cosa, 200-300 euros, la trobaria més que justificada i la pagaria de bon gust, val? Amb iniciatives més petites, de fet, jo pago l'entrada encara que la tingui gratuïta, també diré, el mobile no necessita la meva pasta. Però les conferències més grans només jo crec que els hi va millor el tenir els expositors i, com a molt, una personalitat destacada. És a dir, el mobile ha jugat molt, històricament, l'any que va venir, els anys que venia Mark Zuckerberg, no? L'any que va venir tal persona, no sé si mai ha vingut Elon Musk, jo crec que no, però vull dir que trobaria d'allò que un any diguessin, no, mira, és que aquest any ve Elon Musk, hòstia, de cop i volta vens 50.000 entrades més, només perquè ve aquesta persona, val? Això sí que ho juguen molt. La resta, que xerri el CTO de Nokia versus el CTO de jo què sé, d'una altra empresa, d'HTC,
completament irrellevant, perquè saben que, hòstia, aquest any els pots intercanviar la Chrome 1 a 1 i no ho notaràs a nivell de ventes. Val? Per tant, resumint, per conferències novelles, sí, és molt important els noms i diguem, a les persones que van a parlar allà no els hi aporta res haver xerrat en aquella conferència. Ara bé, arriba un punt en què es dona gira a volta. Te'n recordes quan alguna vegada hem parlat de tema de B2C i tot això que diuen, hòstia, tu saps que ho estàs patant a nivell de B2B, ho estàs patant a nivell de B2B quan passes de contactar empreses per tu poder-te integrar amb elles, quan elles ja et truquen a tu perquè volen desenvolupar-te plugins pel teu marketplace o el que sigui, no? Quan tu ja tens el teu marketplace, la gent diu, hòstia, vull fer un plugin que estigui allà al teu marketplace. Doncs una miqueta el que passa aquí. És a dir, clar, jo t'ho dic des del punt de vista organitzador d'esdeveniments. Fa 10 anys, quan nosaltres vam començar, sí que jugàvem molt nosaltres que la marca de Startup Grind t'aportava a tu com a ponent parlar, tot i que a Barcelona no teníem marca, però una marca global que patrocinava Google, clar, i aleshores jo tirava molt la carta de, hòstia, mira, a Startup Grind de San Francisco, no sé què, ens ha parlat, doncs jo què sé, Steve Blank, Clayton Christensen, Dave McClure, jo què sé, tota penya famosa, i aleshores jugava molt d'allò de dir, ei, vols entrar en aquest club tu, de gent que ha parlat a Startup Grind, i va funcionar molt. Però, jo què sé, quan vam començar a organitzar la nostra conferència l'any 2017, que era una conferència, doncs, també de Startup Grind i tot això, no tenia tampoc el nom molt, i aleshores, clar, vaig haver d'anar a buscar perfils molt alts per vendre entrades de la conferència i ens va ajudar això, perquè no les hauríem venut de per si, només per ser Startup Grind, no sé si m'explico. Vaig haver de tirar dels noms i ara, que portem 10 anys fent l'esdeveniment, és veritat que arriba un punt en què, sempre ho dic, publico l'esdeveniment mensual, per dir alguna cosa, i venc 50 entrades sense anunciar el ponent, val? O la ponent. Per què? Perquè la gent ja sap el que hi haurà, saps? La gent ja els compra per inèrcia, ja tenim la marca. O sigui, jo sempre ho dic que podríem entrevistar un tarro de nocilla, saps? I vindrien 80 persones. Sense menysprear la gent que ve i parla i té 80 persones, però vull dir que ja tenim aquesta dinàmica, o sigui, la gent ja ve per la marca, no vindrà pel ponent. Abans potser venia 50-50, és a dir, 50% de marca i 50% que anaven canviant pel ponent. I ara pel ponent específicament potser ve un 10% de la gent que ve a l'esdeveniment, un 20%, com a molt. Va, vinga, i per tancar, què ha de fer la gent per tenir aquesta serendípia i trobar-te pel mobile? On ha de mirar? Què ha de fer per contactar amb tu? Bueno, si ja em coneixen, tirar-me un WhatsApp i ja està. Jo estic allà tots els dies, des que obren, no, mentida, perquè tinc obligacions, però fins que tanquen, això sí, vull dir, és una setmana que la dedico enterament i exclusiva al mobile i 4 Years From Now i als esdeveniments que fem nosaltres allà. On em poden veure si no tenen el meu contacte? El dijous, rotllo les 12 o la 1 o les 2, no sé, perquè m'han canviat un parell de cops. Tenim una sessió amb l'Iñaki Berenguer de LifeX Ventures, és la persona que va vendre Cover Wallet i ara està fent temes de longevitat i d'extensió de la vida. Val? Podran veure allà, aleshores, la mitja hora abans, mitja hora després, però estaré pels voltants de l'escenari. Si no, per la zona d'inversors, generalment és on em foto a treballar, però vaig pol·lulant molt pels stands. Hi ha alguns que m'agraden més que altres perquè tinc més afinitat a la gent que hi ha allà. O sigui, és probable que quan hi ha la trobada de la gent de Seed Rocket, doncs com que formo part de Seed Rocket, doncs jo estaré allà, que crec que el dimarts, sempre fan el dia més inconvenient per mi, però crec que el dimarts fan la trobada, doncs allà estaré. Si no, passejant pels passadissos, generalment a prop d'on hi hagi bon cafè, bon menjar o bona cervesa.